Els estors de cigonyes que es paren en edificis elevats de la comarca captiven a moltes persones a finals d'estiu. Les aus consideren l'Alta Garrotxa com una via de pas adequada per migrar cap a l'Àfrica. La setmana passada es van poder veure dos estors de prop de 700 exemplars a diversos municipis, però són només una petita part dels milers de cigonyes que creuen el cel de la comarca en direcció a l'estret de Gibraltar, abans d'aturar-se a darrera hora de la tarda per descansar. Però en els darrers anys, els ornitòlegs garrotxins han pogut constatar canvis en la seva rutina i alguns perills. El primer d'ells està relacionat amb el clima. Cada vegada es veuen cigonyes més aviat a causa del canvi climàtic. S'està començant a notar que l'augment de la temperatura està provocant que moltes aus rapinyaires, en el cas concret dels estudis que s'han fet amb els rapinyaires, arribin una mica abans a les zones de nidificació, estem parlant de la taiga, del nord d'Europa, i que, per tant, quan acaben de criar, doncs també marxin una mica abans. Malgrat tot, l'augment de temperatures no ha fet disminuir el nombre de cigonyes. On sí corren perill, juntament amb altres aus, és amb les infraestructures de serveis. Els experts demanen que l'administració i les companyies intensifiquin les proteccions als cables electrificats, amb plàstics i punts de suport preparats pels ocells. Hi ha molta línia elèctrica, molta torre elèctrica, i han tingut moltes baixes en els últims anys, i no només a la Garrotxa, sinó malauradament també a les nostres comarques veïnes, i s'han fet alguns esforços per corregir les línies elèctriques, però queda molt per fer. Un altre factor de risc és l'estrès que els humans ocasionen als ocells. Des dels ornitòlegs es demana observar-los des de la distància quan se'n trobin a peu pla, perquè la ingerència pot fer-los variar la via de retorn cap al seu punt d'origen.